Sí. Ara. Bé, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts en aquesta última sessió del dia d'avui de la novel·la històrica, que, com bé saben vostès, se senten a petites històries que han fet història. I avui, que no és el paper que em tocaria fer perquè no ho faig en cap de les presentacions, si estic fent una introducció a la trobada que ens porta aquesta última sessió amb un homenatge a l'escriptora Carme Riera, és degut al fet que moltes vegades quan es parla del temps i de la literatura s'acostuma a veure les coses amb molta distància. Quan una obra com Dins del darrer blau porta ja 25 anys entre nosaltres, un pot pensar que és una obra que d'alguna forma ja forma part de la història. I en canvi, quan parles amb els editors i sobretot amb els lectors, te n'adones que és una obra viva, intensa i que probablement avui més que mai ens interpel·la a nosaltres com a lectors. Probablement la seva originalitat o la seva modernitat o la seva actualitat resideix en que darrere de cada una de les seves observacions sobre la vida d'una època rau un esperit indòmit d'una escriptora que il·lumina amb els seus textos, amb la seva raó, un moment de la història fosca i on la sense raó s'imposava, en aquest cas, a la illa de Mallorca. Probablement per tot això, l'obra de la Carme Riera esdevé davant de nosaltres una de les obres més importants en lletres catalanes, una obra intensa, no solament amb aquesta novel·la, sinó amb moltes de les que ella ha escrit, i jo el que voldria és, com a comissari de la Setmana de Novel·la Històrica, agrair-li molt la seva presència, i em permetran, perquè crec que puc dir-ho, m'uneix una certa amistat amb la Carme, no solament agrair-li l'amistat que sempre m'ha processat al llarg de la meva experiència com a editor o com a comissari de la novel·la històrica, sinó demanar-li, com sempre, que estigui entre nosaltres com a escriptora, com a intel·lectual i com una persona que a través de l'avantguàrdia i d'altres tribunes que ja disposa ens fa veure millor, d'una manera més clara, més precisa, el món que ens envolta. Jo no voldria deixar d'indicar, abans de donar ja la Pepa que faci ella les presentacions, a tota la gent que avui l'acompanya en aquest acte tan, jo diria, tan emotiu i al mateix temps tan celebrat d'aquests 25 anys, jo no voldria deixar d'indicar que darrere sempre d'una gran escriptora, d'una obra tan fructífera com la de Carme Riera, sempre hi ha el que es diuen les editorials, i jo voldria significar d'una manera molt directa, perquè sé que a la Carme probablement li farà molta il·lusió, a la Pilar Beltran, que l'ha acompanyat durant molt temps com una excel·lent editora de la seva obra. Moltes gràcies i que disfrutin. Gràcies, Fèlix. Bé, doncs bona tarda, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres per efectivament retre homenatge a la Carme Riera i sobretot aquesta obra que va publicar fa 25 anys i que manté una vigència extraordinària. Jo suposo que tots la coneixen, però per si de cas, no la Carme, que òbviament dic l'obra, vull pensar que o la van llegir fa 25 anys o ara tindran l'oportunitat de fer-ho, però per si de cas vull recordar que els fets històrics, i llegeixo de la nota de l'autora de l'edició catalana, els fets històrics en els quals es base Dins el darrer blau succeïren a Ciutat de Mallorca el 1688 i el 1691. El 7 de març del 88, del 1688, un grup de jueus conversos mallorquins, temorencs que no els obrissin processos a causa de les delacions d'un malsí, decidiren embarcar-se en un vaixell i rumb a terres de llibertat, no? El mal temps va fer que la nau no pogués sortir i aleshores van ser tots detinguts. Les causes obertes al març de 1688 no foren tancades fins al 1691. Al llarg d'aquest any es van celebrar 4 autos de fe, 37 persones van ser condemnades al braser. Aquesta és essencialment la història de la que parteix la Carme Riera en aquest llibre, és a dir,
pels que no l'hagin llegit, acaba malament. Això ja, en fi, ja es veu que no tenia un bon final. Carme Riera, moltes gràcies per ser aquí aquesta tarda i per oferir-nos la possibilitat de fer-te preguntes sobre aquesta obra i de reflexionar sobre la seva vigència. També vull agrair la presència del Ramon Aguiló, que va ser alcalde de Palma entre el 79 i el 91. És columnista del Diari de Mallorca. Ramon, gràcies per ser aquí. El Roman Pinya, que és doctor en dret, jurista, historiador, va ser catedràtic d'Història del Dret, és president de l'Acadèmia Mallorquina d'Història, d'Estudis Històrics, i fa 25 anys va ser el presentador d'aquesta novel·la. Roman? Sí, senyor. Parece que fue ayer. Uy. Más o menos. I el Vicenç Villatoro, el que també coneixen perfectament, periodista i escriptor. Vicenç, gràcies també. M'agradaria fer-li tres o quatre preguntes a la Carme abans d'obrir la taula rodona perquè tots em pugueu explicar una mica quina relació heu tingut amb aquesta novel·la dins el darrer blau. El primer que m'agradaria dir-te, Carme, és que el títol d'aquesta novel·la em sembla meravellós. O sigui, dins el darrer blau. És un títol poètic, però al mateix temps és un títol metafòric. El darrer blau, jo no ho sabia, és la línia de l'horitzó des d'on un vaixell ja no és visible des de la costa, diguem, ja no veus el vaixell, no? És allà on pretenien arribar aquests jueus conversos per buscar noves oportunitats. Et va costar trobar aquest títol? Sí. Permetem, Pepa, que doni les gràcies primer a Félix Riera, que és el director d'aquestes jornades de novel·la històrica. Em fa molta il·lusió també citar les meves dues editores, com veus allà a l'edició en llengua catalana, la Pilar Bertran i la Pilar Reyes, que és l'editora en llengua castellana, i després donar-te les gràcies a tu, especialment. Estic encantada, ja ho saps. El Ramon, el Roman i el Vicenç Villatoro, i a tots vostès per la seva presència. Sí, jo necessito saber, mentre estic escrivint, si sóc capaç de trobar un títol que m'agradi i que m'enganxi, i en aquest cas no el tenia. Però estava a la platja, a la Cala de Deià, i una senyora va dir: "Mira, mira, mira aquella que està nedant cap es darrer blau." I jo vaig pensar: "És preciós, la del darrer blau." Realment. Perquè la línia de l'horitzó, quan a vegades doncs fins i tot conflueix, no? Però en principi no. I tu nedes i vas cap es darrer blau, però no hi arribes mai. Sí. I aleshores vaig pensar que anava molt bé per aquest llibre, perquè com tu deies, és precisament l'anhel, no?, de la fugida i d'arribar més enllà del blau que envolta, de la mar domèstica, que hagués dit el Barral, fins a la mar que arriba, que envolta Livorno, que és la terra de llibertat. Però aleshores, a vegades com una possibilitat de com ho fem els que escrivim, això el Vicenç em dona la raó, no? Jo vaig posar diverses vegades dins el darrer blau amb alguna nota, el pare Ferrando crec que mira i diu: "Aquella barca que està dins el darrer blau", perquè sonés una mica ja en els lectors, no? Perquè les darreres paraules són aquestes, en fora, molt en fora, dins el darrer blau. Doncs volia remarcar que el nom de la novel·la ja em sembla una preciositat, un nom poètic, metafòric, que després s'entén molt bé quan llegeixes la novel·la. Tots els llibres tenen una llavor, tenen una gènesi. La d'aquesta novel·la doncs està en la teva infantesa, quan tu vas descobrir que hi havia alguna cosa estranya, algun estigma que feia que uns cognoms a Mallorca tinguessin mala premsa o provoquessin mofa o rebuig. No, el que vaig descobrir era que descobríem els nins i nines de la meva generació, que hi havia companys nostres d'escola que potser els humiliaven en certa mida o se'n reien, i a mi això m'apareixia estrany perquè no entenia què és el que passava. No eren els més burros de la classe, no, normalment eren els més llestos. I aleshores vaig preguntar a ca meva, i tant l'àvia com mon pare em varen dir que això era una animalada i que jo no ho fes, no? Jo no ho feia perquè era molt tímida. Potser si hagués estat també hagués fet el mateix, perquè no sabies molt bé què és el que passava, no? I aleshores, quan vaig ser més gran, doncs ho vaig voler investigar. Vas investigar i vas trobar amb aquesta història que acabo d'explicar a grans trets.
Per què vas pensar que valia la pena fer-ne una novel·la? Explicar-ho. Perquè em semblava que era un tema absolutament impressionant, és a dir, que era una qüestió dramàtica, terrible, que tots duíem en nosaltres, amb nosaltres, i que aleshores necessitava explicar-ho. I com que jo necessitava explicar-me a mi mateixa, vaig intentar escriure això, perquè el que sí et puc dir és que jo soc molt respectuosa amb els fets, amb el sentit de que vaig estar treballant molt de 5 anys, en realitat, tant als arxius com amb el coneixement de tot el que havia passat. I en aquest sentit, clar, inventes, fins i tot per respecte als personatges, els hi vaig canviar alguna vegada el nom, però era donar, o sigui, que les veus úniques que jo tenia dels interrogatoris, aixecar en aquella gent, perquè molt d'ells només sabies això, el que li havien dit a l'inquisidor. Però una novel·la històrica és sempre una lluita entre la ficció i la realitat? Una novel·la històrica ha de respectar l'època amb la qual tu l'ambientes, crec jo, i ha de ser coherent amb tot això, no? Per tant, no sé, jo estava llegint una novel·la que passa als anys 40 i l'autor deia que la persona que estava al cinema traia uns sugos d'allà de dins, això no podia ser, no? És a dir, respectar evidentment això, però després, naturalment, els personatges són, tu els crees a la manera que tu creus que són més versemblants. Tu fins i tot has estat molt escrupulosa amb això, amb el lèxic, no? Intentant no emprar paraules que en aquella època no existissin. No, això vaig tenir-ho molt en compte, vaig estar sempre amb el Coromines al costat, perquè el que volia és que la gent parlés perquè els entenguéssim nosaltres, però utilitzant les paraules d'aquella època. Per tant, doncs, en aquest sentit, crec que havia de ser honesta també, que parlessin com parlaven al segle XVII. I abans de parlar amb aquests xicots que ens acompanyen, Carme, quina relació has tingut tu amb aquesta novel·la al llarg d'aquests 25 anys? Què és el que... No, quina relació hi has tingut? És a dir, has tornat sobre la novel·la o hi has tornat ara perquè és l'aniversari o l'has llegida... Quina relació hi has tingut amb ella? No, jo passo molt malament, o sigui, quan ja dono les galerades... No les tornes a llegir. Procuro no tornar-ho. Hi ha molts llibres d'altra gent per llegir, no. En aquest cas he hagut de corregir, tant en català com en castellà, alguns aspectes, i la incorporació és, a banda de les correccions meves, en el cas català, un epíleg molt, molt fantàstic, i en el cas del castellà un pròleg també molt, molt interessants de dos autors. Després comentarem una mica aquestes dues intervencions notables que tens en l'edició catalana i en l'edició castellana. Però ara ja sí, us ho pregunto a tots una mica, quin va ser el vostre primer contacte amb aquesta novel·la de la Carme dins el darrer blau? Ramon. Era un contacte inexcusable, perquè aquesta qüestió de l'any del segle XVII, a la meva adolescència, va ser un fet cabdal, un tema molt important, perquè era una qüestió que el llinatge, la sang que tenies, independentment de que el meu pare fos descendent de jueus conversos i la meva mare no, però el llinatge, i a més el primer llinatge i també el segon, però en el meu cas sols el primer llinatge, marquen a Mallorca. Jo me'n recordo quan vaig venir a estudiar a Barcelona enginyeria industrial, un amic d'aquí de Barcelona em digué una vegada: "I tu ets xueta?" I jo vaig dir: "Sí." "I això, què és això?" I tenien els meus companys i els meus amics de Barcelona una idea com de que això dels xuetes era una curiositat antropològica de Mallorca, i que no era més que això, una curiositat antropològica, no? Però no ho era, no era una simple qüestió antropològica, era una qüestió que quan jo tenia pocs anys, o millor 10, 11, 12 anys, i començaren els insults, jo no sabia per què m'insultaven, no en tenia ni idea. Fins que després el pare em va anar començant a il·lustrar sobre la història, el que havia passat, i em vaig trobar que
de nascut tenia un tota la meva família era molt catòlica, gent capellans, que un dels primers canonges de la catedral de Palma de la Seu va ser un oncle del meu pare. Tenia parentes que per ingressar a un convent no eren admeses a Palma ni a Mallorca en funció del llenguatge del llinatge que tenien, un llenguatge que tildaven d'infame, i em vaig trobar que naixíem dins la religió catòlica amb un pecat original que amb el baptisme es podia treure, però després hi havia un altre pecat molt més de dins que portàvem a la sang, que aquest no es podia borrar, que era el de ser un descendents dels jueus que varen crucificar a Jesucrist. Empassar-se tot això costava, va costar, i a mi relativament, perquè jo vaig néixer l'any 50 i estic parlant de començaments dels anys 60, però clar, aquesta història de familiars que havien d'entrar a un convent a la península, a València sobretot, perquè a Palma no les admetien, era una cosa molt forta. Hi ha una anècdota que conta precisament en Miquel Fortesa, que en el convent de les Tereses hi va haver una lota que tenia els llinatges, els 15 llinatges famosos, i no el varen deixar entrar en el convent fins que es va descobrir, degut a l'Américo Castro, que va publicar un llibre de molt d'història espanyola, que Santa Teresa de Jesús, la fundadora d'aquesta congregació, tenia un avi que era jueu convers, no? Llavors, era una cosa tan i tan absurda, però que ens va marcar fins a tal punt que jo vaig passar una etapa allà on precisament reivindiques allò del que t'acusen, i quan comences, ets noi, comences a llegir i comences a veure que el Carlos Marx, el Freud, el Proust, l'Einstein, dins el camp de la ciència, dins el camp de la literatura, eren precisament els jueus els que havien donat una petjada més important a la història de la humanitat. Llavors tenies una mica la reacció contrària fins que vas llegint més, et vas formant, i el 18 de 9 no hi dones més importància, més que aguantar els embats quan algun amic poc considerat, que no té en consideració, no pensa el que està dient, pues diu de la mateixa manera que un castellà diu esto es una judiada, pues diu això és una xuetonada, o aquest és un xuetonarro. Pues són coses que, encara que tenia 20 i més anys, i encara que pensava que ja ho tenia molt superat, quan sentia aquelles coses i no hi anaven dirigides a mi, no podia evitar que se'm girés el ventre. Això perquè es puguin fer una idea del que representava tot això, fins al punt que novel·les històriques damunt d'aquesta qüestió no se n'han escrites massa. Que jo recordi, el Blasco Ibáñez té una novel·la, Mandan los Muertos, crec que es diu, després Los Muertos Mandan, i després, bueno, no es pot oblidar, Mort de Dama, de Llorenç Villalonga, allà on hi ha un personatge que és de llinatge xueta, que és l'Aina Cohen, que té un paper més bé subordinat, és un paper, no és dels principals de la novel·la, i que té un aire pues, una mica pintoresc, no? Vull dir, la poetesa que fa poemes als ametllers amb flors, en fi, i que acudeixen els jocs florals, i era una cosa, bueno, pues, el folclore una mica mallorquí. Bé, doncs, no era simplement una qüestió de folclore. Jo tinc un cosí germà que es deia Nicolau Aguiló, cosí germà, un fill d'un oncle meu, que la tensió de la discriminació, de l'insult, de la manca de consideració, va arribar a tal extrem
I jo puc potser brevetjar de que potser era més fort des del punt de vista temperamental, ell no el va poder aguantar. Ell no va aguantar i va marxar i se'n va anar a Israel. I ell era fill del meu oncle, que era Josep Aguiló, però la seva mare era Pujades i per tant no tenia res a veure en la història. I segons la tradició jueva, són jueus els que són fills de mare jueva, no els que són fills de pare jueu i mare gentil. No? Doncs se'n va anar a Israel i de llavors a ençà pues, viu a Xiló, a Cisjordània, i es rabí allà. I va escriure precisament una novel·la històrica que es diu La Por, però no damunt els aconteixements de la cremadissa del 1691, sinó damunt la primera embestida contra els jueus conversos, que va ser l'any 1391. Damunt d'aquesta ràtzia contra els jueus, va escriure una novel·la històrica que es diu La Por, que explica des del punt de vista dels afectats, dels jueus, el que va passar en aquells moments. Escolta, Ramon, és fortíssim això. Això no? Saber que és això realitat... s'ha perpetuat fins ara. És una realitat que he viscut jo, però els meus fills ja no l'han viscuda de la mateixa manera, d'una manera molt lateral. Però jo, per exemple, m'he trobat en la història que vaig començar a sortir amb una noia quan jo tenia 23, 24 anys, mallorquina, i al cap de dos o tres mesos de sortir amb ella va dir la seva mare que sortia amb un noi. I la mare, estic parlant de l'any 72, 73, la mare li va dir, i com es diu aquest noi? Aquest és el Lot. I va dir, Ramon Aguiló. I va dir, no em podries haver triat un altre. Aquesta és una mica el motiu de que surt un llibre de la Carme, que és una escritora que molt de mallorquins han seguit des del començament, quan va treure aquesta novel·la, no podíem fer altra cosa que abocar-nos-hi i veure què en deia la Carme damunt dels aconteixements del 1691, que varen estigmatitzar 15 llinatges, des de Guiló fins a Valleriola i Valls. Però el que no sap la gent, inclús a Mallorca, és que hi ha molt més llinatges jueus a Mallorca que provenen dels arxius de l'Inquisició a partir del moment que se va implantar l'Inquisició a Espanya, i que va ser, si no mal no record, el 1478 o el 1488. A llavors, els Sant Benets de tots aquests jueus reconciliats o relapsats, es feia el Sant Benet amb el quadre, amb els noms i els llinatges, s'exposaven al claustre del convent de Sant Domènec, de Sant Domingo, que li deim a Palma. Tots aquests que reuneixen en conjunt prop de 100 llinatges, que no són els 15 de la infàmia, l'any quan el 1691, tots aquests Sant Benets, els quadres s'havien ja deteriorat fins a un extrem que se va demanar a la Inquisició que els eliminàs. Amb la qual els Sant Benets nous, que eren els que pertanyien en els 15 llinatges que havien estat considerats en aquests anys, el 1691, varen ser els que varen quedar com a els 15 llinatges jueus, quan n'hi havia fins a arribar a 100 molts més, però com que els Sant Benet els quadres del convent de Sant Domenge se varen retirar per el seu mal estat, i els primers interessats en que se retirassin i no se restaurassin ni se recuperassin els llinatges, naturalment eren la resta de llinatges fins a arribar a 100, en la qual se va aconseguir una barbaritat històrica, i era concentrar tot el verí, tot d'una societat classista que, com diu la Carme a la novel·la en boca del virrei de Mallorca, l'Iglesia ho comanda tot. No hem d'oblidar que en bona part del fracàs de l'il·lustració en el nostre país té que veure amb el poder de l'Iglesia. Bé, doncs es va concentrar en aquests 15 llinatges que han perviscut fins a pràcticament un poc més en van de la meitat del segle XX, degut
una sèrie de circumstàncies. Primer, el fet de que fins les pragmàtiques d'en Carles III no podien sortir, més que en rares excepcions, de viure en escall, en escall petit, perquè escall major ja s'havia destruït, perquè l'aristocràcia mallorquina de Metos, d'Espuig, etc., varen intervenir molt clarament en l'organització de la cremadissa del 1691, i també perquè hi havia una qüestió endogàmica a Mallorca, que no es va produir aquesta situació exclusivament pel fet de la illa, perquè la mateixa situació de jueu conversa es va donar a Menorca i a Eivissa. En canvi, ni a Menorca ni a Eivissa se varen donar amb tanta cruesa i ferotge, de manera tan ferotge, aquesta persecució, aquesta marginació, que se va perllongar fins fa no res. Per tant, Carme, el Ramon va ser, quan va aparèixer la novel·la, hi va haver dues reaccions diferents. Una, la de la gent que et deia: la roba bruta s'ha rentat a casa, això no es pot escriure perquè se n'enteri tothom. I altres que van dir gràcies. Jo crec que el cas del Ramon clarament és dels gràcies. No ho sé. No? Sense hi ha dubte. No hi ha dubte, no hi ha dubte. Quan vaig ser elegit Balda de Palma, que va ser per segon quins redals, una cosa molt hermosa, que un senyor amb aquell llinatge fos alcalde de la ciutat, en determinats moments, fins i tot a la façana de que meva, l'extrema dreta feia pintades a Guiló, Rata Judia, en fi, que el meu fill de 7-8 anys, quan arribaven a casa, veien les pintades a que meva o a altre lloc de la ciutat. Aquesta és una... És increïble. L'ho viscut. Bueno, vull saber també, el Roman Pinya, que va ser presentador d'aquesta novel·la fa 25 anys, com la va descobrir? Quina relació va tenir amb ella en origen? Vaig tenir l'honor amb un gran novel·lista i un gran pensador mallorquí, que era Cristóbal Serra, presentar fa 25 anys la seva novel·la a Palma. Uh-huh. Te'n recordes exactament a on? Eh? No, però el Roman seguro que sí, no? Sí, a la Fundació de la Caixa. A la Fundació de la Caixa, molt bé. Sí, el meu fill m'ho va dir, el Roman m'ho va dir. Bé, jo li diria a Carme, que tu, Carme, déjame que te llame en castellano, perquè sempre vos hablo en castellano. I un bon dia, de hace muchos años, debía hacer el 47, y si no, y si tú me corriges, veo entrar en nuestra casa, la casa que había los balcones con sus salas en la calle Palau Real 14 para ver las procesiones, la casa se llenaba, y veo una parejita y pregunto: mamá, ¿quiénes son? Enamoradísimos, guapos los dos, ella más que él, no es por bastante nada. Más. Esta es mi querida Carmen Guilera y su marido es Eusebio Riera. Ay, qué bien, se les ve muy acaramelados. Un año después nace Carmen. Fue rápido, ¿no? Yo recuerdo que fui a su bautizo. ¿Te acuerdas, Carmen? Yo me acuerdo. Y vamos a ver, Carmen, tu madre, por ser amiga íntima de mamá, desde los años de Barcelona, barceloneses, había nacido en vuestra casa, en la finca de... Era Ronda de Universidad, Ronda de San Antonio. Por una parte la amistad con Carmen, pero por otra parte la amistad con Eusebio. Eusebio Riera y Estada, por tanto, nieto, de Eusebio Estada. Claro, con la curiosidad, porque esto es muy curioso, tú has hablado de los clanes y de aquel apartheid y tal, pero habían figuras en Mallorca, señeras. Figuras señeras que quería decir que estaban por encima de prejuicios. Y lo estaban en nuestra aristocracia, grandes familias como fueron los Cotoner, los Ayamans, etcétera,
que apreciaban a los descendientes de judíos y además les necesitaban, porque en su comercio exterior de los siglos XVI, XVII, incluso XVIII, necesitaban el mundo de relaciones que mantenían los descendientes de conversos en el resto de Europa. Por lo tanto, había una aristocracia que no era digamos, despreciativa. Había una burguesía, había hombres del saber, por ejemplo, un Ponsi Gallarza, catedrático, sería primer catedrático en el Instituto de Historia, en el Instituto Balear, en 1850, escribe El Fogó dels Jueus. Habían, entre otras figuras, estaba su bisabuelo, Eusebio Estada y Sureda. Eusebio Estada entra en relación con mi bisabuelo Luis Piña. Bueno, estás haciendo gala de que eres presidente de l'Acadèmia Mallorquina d'Estudis Genealògics, Heràldics i Històrics. Se ponen la part genealògica està... Se ponen los dos a montar negocios. Sí. Yo no sé si la vida les había preparado para hacer muchos negocios. Un de la harinera Balear, ¿eh? Un de la compañía mallorquina, bueno, se hunden los vapores y ellos detrás. Pero queda una relación de generaciones que nos apreciamos y nos queremos. Tanto, esto es así. Había una Mallorca también burguesa que respetaba y bueno, y después había un clero que actuaba de forma brutal porque creían que los sacerdotes que podían ser de origen converso pues destrozaban la dignidad de la clerecía. Yo tengo un librito que publiqué el año 2000, me parece que es, Las cartas romanas de Mosén Piña. El librito lo publiqué porque yo tenía las cartas romanas de un curita que a los 18, 19 años está en Roma. Su padre la ha enviado a Roma porque no le dejan ser sacerdote en Mallorca. Entonces escribe todas estas cartas desde Roma y le dio al seu pare, un mallorquí preciós, le dio, no hi ha res a fer. He estat un any a Roma, tampoc me fan cap cas, jo necessito el que es deien les letres dimissòries per exercir la professió sacerdotal. No, no hi ha res a fer. I l'última de les cartes li diu: he trobat un capellanet jove que es diu Prospero Lambertini i m'ha dit que m'ajudarà. Però clar, no tinc massa confiança. I efectivament, Prospero Lambertini li ajuda i torna a Mallorca un mes després amb les lletres dimissòries, serà capellà i està enterrat a la Seu de Palma. Lo més hermós de tota aquesta història que conto aquí és que este tal Prospero Lambertini que li ajuda i que en aquell temps és un capellanet, també com ell, amb el temps, amb els anys, arribarà a ser Benedicto XVI. El gran papa de la Il·lustració. Ja estava encarrilat l'assumpte. Bueno, en aquest llibre, Les cartes romanes de Mossèn Piña, jo no puc deixar de contar això, en el seu pròleg, el pròleg és del pare Batllori, i el pare Batllori fa un pròleg i diu lo següent, jo no sé si te'n recordes, diu, parla del llibre com és natural, però diu lo següent: en primer lloc, diu, la vergonya que sento que hagi estat un jesuïta català. Un jesuïta català. Francesc Guerau, benemèrit en altres camps, l'autor del llibre de referència més sovint emprat en tractar-se de la sort, de la dissort de les famílies cristianes mallorquines descendents dels jueus conversos. I és que aquest Francesc Guerau era un jesuïta català que ve a Montición, al col·legi de Montición, com a superior del convent i també com a ministre de la Inquisició. I diu el pare Batllori, amb aquella valentia que posseïa, la seva quasi esperpèntica la fe triomfante, que jo crec que és la que té la gran culpa del problema, Xueta. O sigui, en el problema de Xueta hi ha un fet terrible
que és els autos de fe, que comencen en 1628, perdó, 88, i conclueixen en el 1691. Però el que dona, el que produeix l'apartheid dels familiars d'aquests condemnats és La fe triomfante, que és un llibre d'un racisme brutal, perquè existia en el segle, finals del segle XVII, racisme, antisemitisme a tot arreu, i a Catalunya també. Diu la seva quasi esperpèntica La fe triomfante del 1691, va publicar pràcticament després dels autos, ha estat l'obra més freqüentment al·legada quan es tracta d'aquest problema històric. No debades, ha estat també la base de Carmen Riera per a la seva novel·la Dins el darrer blau del decenni passat. Escribe esto el 2000, unos años pasados, ha salido de la leído el padre Maggiori. Diu, bella, bella novel·la històrica en lo essencial. Claro, que tu deies abans, lo important de la novel·la històrica és que lo essencial no t'ho falsifiqui, que sigui autèntic. I ell diu a continuació, fantàstica en molts dels seus incidents. Guapo. Un record al pare Maggiori. I jo volia aprofitar... Roman, m'ho has de dir molt rapidet ja, perquè si no ens faran fora de la biblioteca i el pobre Vicenç, que ha vingut molt ràpid, no podrà parlar. No, endavant, Roman, que volies dir alguna coseta més. Me tinc que aturar. Bé, ja està, m'he aturat. No, no, però... Ah, puc continuar? Sí, sí, digue-ho molt ràpid. És que em sap greu callar-te. Què dius? Jo volia aprofitar aquest moment tan hermós i impressionant que estem vivint en aquests instants. Veritat, Ramon, que és un moment impressionant? Volia aprofitar-ho per dir una paraula. Catalunya, terra de promissió. És que si no ho diu, rebente, ho havia de dir. Lo de Catalunya, terra de promissió. Per què? Catalunya, terra de promissió. Perquè vull recordar persones que a partir de 1850, les tinc aquí més o manco preparades, varen fer Catalunya, se van sentir catalans a Catalunya, venien de Mallorca i van descobrir una terra nova, una terra de promissió. Del que menys sé és un tal Benet Cortés. Sé que era maçó, sé que era d'una lògia que es deia Los Comuneros, sé que era profundament liberal i que tenia molts de diners. També sé que va venir a Catalunya, a Barcelona, se va casar amb una catalana i li va llevar tots els dobles. Diuen que no era ella, que devia ser el joc. La qüestió és que se va arruïnar. No sé moltes coses més. Després apareix una lota, una noia que es diu Isabel Pomar, filla de Benet i família dedicada, com altres famílies xuetes, al gran comerç amb Amèrica. Comerç transatlàntic que s'havia arribat gràcies a l'arribada dels reis borbons. Els borbons van ser la gran aposta dels xuetes. Els xuetes van inclús lluitar i sofrir per a l'arribada dels borbons, perquè ells creien que la monarquia borbònica era una monarquia més avançada que l'austracista. I aquest Benet és un d'aquests comerciants, casa la seva filla Isabel Pomar amb un altre comerciant de la mar, Navilier. Però ara ja sí, has d'abreviar ja. Ara has d'abreviar. Ara hem d'abreviar això. Fes-ho breu. Ràpid. Casa amb un pomès de la nostra Maresma, de la vostra Maresma. Tindran, per tant, un fill que serà Benet de Pomès i Pomar, primer comte de Santa Maria de Pomès. Família que arrel aquí... I qualcú dels que tenen aquí la meva edat, que no sou molts, qualcú, no sé si és en Lluís Sabatés, que té la mateixa edat que jo, recordarà a Fèlix de Pomés, a Isabelita de Pomés, artista, te'n recordes, dels anys 50, família mallorquina arrelada a Catalunya. Ve també el meu tio, Mariano Fuster,
construeix Casa Fuster, l'última obra de Domènech i Montaner, sí, casa amb na Consuelo Fabra, i és una saga familiar del Fuster Fabra que encara té importància a Catalunya. I bé, no puc deixar de recordar el meu tio que s'arruïna amb el teu avi, perdó, el meu besavi que s'arruïna amb el teu besavi, que també ve aquí i està enterrat aquí. A mi a vegades me diuen, tu ets català o mallorquí? Dic, home, els meus avantpassats, molts d'ells estan ja enterrats a Montjuïc, i això és important. Bueno, on pues estan? Aquesta història... I per últim, me queden els Castellarnau que tinc allà darrere, que no vull deixar de parlar d'ells. En Pep Castellarnau, que arriba a Palma, director del Banc d'Espanya, casa amb la meva tia Francisca Fuster i la família Castellarnau i Fuster, i aquí està representat amb en Xavier Nubiola i Castellarnau. Molt bé. Què significa? Què significa? Significa un pròcer, com jo va dir, un pròcer barceloní, un pròcer barceloní com era José de Castellarnau, que casa sin cap tipus de miraments amb una Francisca Fuster, la meva tia àvia. Tots dos faran hereu, tots dos faran hereu, com tu sabes muy bien, a mi padre. Muere tío Pepe y muere tía Fanny. Y tú sabes, papá, que pone aquel telegrama famoso a todas sus amistades. Tía Fanny y yo hemos pasado a mejor vida. Román, gracias. Gracias. Vicenç, ja no sé el que et vull preguntar, digues el que vulguis. Ah, exacte. Bueno, no, et reprenc la pregunta de tots i així és fàcil. Sí, sí, és broma, és broma. M'agradaria saber com vas arribar tu a la novel·la fa 25 anys. Jo entro en aquest llibre per dues portes. Jo crec que tots entrem per dues portes, però jo una mica més, perquè no em dic ni Aguiló ni Pinya, em dic Villadoro, que és una cosa que no té res a veure, no? Entro per la porta del tema, perquè el tema és apassionant. Sí. El tema Xueta és únic. Únic en el món, ens permet plantejar coses sobre la judaïtat que cap altre tema pot plantejar, la diferència de la judaïtat i el judaïsme, la religió i la tradició cultural. Ens permet presentar un tema espectacular, que és la memòria. Els que cremen a 1691 són descendents de gent que deixa de ser jueva oficialment. Sí. El 1392, es tiren 300 anys passant-se de pares a fills clandestinament una tradició cultural, una religió que, com arriba l'últim, no té res a veure amb quan ha sortit el primer. És com el joc del telèfon, no? Tu dius una cosa i a l'últim li arriba com un ou i una castanya. I per tant, la judaïtat dels últims és raríssima. Hi ha uns temes fantàstics. Un d'ells, els de 1691 judaïtzen. Ells saben que són jueus i volen ser jueus. A partir de 1691 ja no judaïtzen, però s'ho passen pitjor. És a dir, un Aguiló del 19 pateix més per ser Aguiló que un Aguiló del 16. Perfecte. És a dir, quan deixen de judaïtzar és quan són més perseguits. Per tant, el tema a mi m'apassiona, dius, ostres, que bé, hi ha una novel·la sobre això. Ara l'altra porta és Carme Riera. Jo m'he llegit Tadeix Amor, la mar com a penyora, m'he llegit a La primavera del Domènech. Ostres, treu una altra cosa, i jo voldria subratllar, perquè complementa el que heu dit vosaltres, la segona porta, no? És a dir, jo entro pels Xuetes, perquè m'interessen molt, entro per la Carme, i què em trobo? Em trobo una novel·la com Una casa de pagès, diguem-ne. Em trobo una de les grans novel·les catalanes del segle XX. És a dir, algú s'haurà de tornar a mirar això del cànon del XX, eh? I aquesta és una de les grans novel·les catalanes del segle XX. Parlés de Xuetes o parlés del que fos? I és una gran novel·la històrica perquè és abans una gran novel·la. En tots els sentits. I fa una cosa... Jo vull subratllar lo novel·lístic, lo literari. L'altre jo crec que ha estat magníficament subratllat. Una novel·la històrica és sempre un diàleg triangular, maçònicament triangular, entre tres coses. El llavors, el temps dels fets, sí. L'ara, el temps de qui escriu, i el sempre. I una novel·la històrica té una pota a cada cosa. L'escriu ara,
la Carme per coses d'ara, però ha de ser fidel al llavors. Però si és literària, parla de sempre. Un historiador, en aquest triangle, s'ho mira sobretot des del llavors. Un polític, o algú que fa un pamflet, s'ho mira des de l'ara. Un escriptor de raça s'ho mira des del sempre. I quina és la gràcia dins del Darrere Palau? Que és una novel·la sobre temes de sempre. I per tant, que és una novel·la que parla de la intransigència, que parla del dolor. No voldria semblar oportunista i menys en un terme parapolític, però per exemple aquesta és una novel·la sobre judicis i sentències. I jo me la vaig llegir en el seu moment i me l'he rellegit ara. Ostres, a mi m'ha remogut coses d'ara, meves familiars, diguem-ne, perquè parlar d'un judici és parlar de tots els judicis. Parlar d'una intransigència és parlar de totes les intransigències. Dir que les víctimes mereixen tota la nostra solidaritat, però que ser víctimes no les fa bones, també és un missatge per sempre, perquè a vegades dius, aquest és la víctima, aquest és intocable. Bueno, tu, és la víctima i per tant tota la solidaritat humana, però igual si hagués manat ell, hauria sigut pitjor. Tot això hi és, no? I llavors, a mi, rellegint-la ara, m'ha vingut al cap un llibre que per mi és una obra de teatre, que per mi és paral·lela, i com és una referència de primera divisió, no crec que molesti posar-se al seu costat, perquè no està per sota, està al costat. Que és Les bruixes de Salem, del Miller. Sí. Que els fets de Les bruixes de Salem són contemporanis als fets inquisitorials. Els fets de Les bruixes de Salem són 1694. Què fa Arthur Miller a Les bruixes de Salem? Parla d'una cosa que va passar al segle XVII, però en parla ara perquè hi ha el macartisme, en el seu ara. Per què en parla la Carme? Ostres, perquè la Carme ara, i el 1994, el tema de l'exclusió, el tema de la intransigència, són temes que li importen. No són temes que, ostres, tu, al segle XVII eren així. No, és que són d'ara. Però és que tu agafes i fas una representació avui de Les bruixes de Salem i dius, vale, parla de Salem, segle XVII. Parla del macartisme, segle XX. Però parla de totes les caceres de bruixes que hi ha hagut al món sempre, i parla del... sense parlar-ne, parla dels judicis de Stalin a Moscou. Perquè parla de sempre. Jo crec que dins del Darrer Blau, perquè sap dibuixar personatges, perquè cap personatge és perfecte, però cap d'ells no és aliè a uns grams d'humanitat. És a dir, el malvat, que n'hi ha, i hi ha malvats, diguem-ne, que els agafes molta mania, però no són l'Hannibal Lecter. No són psicòpates. Són gent que té les seves raons. Horripilants, però té les seves raons. I això jo crec són reconeixibles, són humans. Són humans. És a dir, miserables a vegades, però humans. No són de paper, són de carn. Sí. Perquè tots hi ha posat un tros de carn. I després hi ha dues coses més d'aquesta banda. De la porta del tema n'hi ha formidables, però de la porta de la manera de la novel·la n'hi ha dues. Una, això, no? L'estratègia narrativa. És una novel·la molt ben pensada, molt ben estructurada, que t'hi agafes molt ràpidament i no la deixes. I l'altra història brutal és el llenguatge. És el llenguatge. Hi ha una feina de llenguatge que no és arqueològic, que no és dir, ostres, perquè a vegades hi ha gent que diu, no, fer feina de llenguatge és, farem una novel·la com escrivien al segle XVII. Diu, hosti, un rotllo. Perquè com escrivien al XVII no ens interessa ara. És una novel·la que evita l'anacronisme, però fa una feina de llenguatge extraordinària. De tot això, jo crec que ens surt això, algú, ara ja som el 21 avançadet, hauria de repensar-se el cànon de la novel·lística catalana del 20. I si en aquest repensament no hi surt dins del Darrer Blau, jo protestaré. És a dir, fotré una carta al director, diré, no, hi ha de ser. N'hi ha hagut d'altres, n'hi ha que no hi surt, però aquesta és una novel·la que hi ha de ser. Carme, jo crec que hauries de dir alguna cosa sobre la vigència de la novel·la després de tot el que ens ha dit el Vicenç. Jo després et passaré el sobre. Però és preciós realment el que ha dit, el del llavors, l'ara i el sempre. I ho explica perfectament. És a dir, això explica perfectament la coherència de la novel·la. Jo crec que no. Puc intervenir? Si és breu, sí, Roman, si és breu, sí. Un dia que estic a Barcelona... Ja, però és que la biblioteca té uns horaris i ens faran fora. Un dia que estic a Barcelona i m'escolten. Hi ha un personatge de la teva novel·la que a mi me va impactar.
I és que, a més, és un personatge històric. I tu l'abordes. Qui és? És l'obispo de Mallorca. L'obispo me lo inventé entero. Què has dit jo? Què has dit jo? Te lo inventaste. Totalmente. No és possible. El obispo, en aquell moment històric, que bien acertaste, el bisbe està inventat. Lo describe Carmen escondido en la seu, en la catedral, a oscuras, mientras están quemando los judíos conversos, el obispo está escondido en la catedral rezando y temiendo. ¿Te acuerdas o no? No. Entonces yo cuando leí esto, me dije, ¿cómo sabe tanto Carmen? ¿Alguien le ha contado esto? Y voy a buscar al obispo. Y me lo encuentro. Academia de Estudios Genealógicos. Claro. Era don Pedro de Alagón. Era un gran intelectual. Era el que trajo a Mallorca la Universidad Lul·liana en 1691. No ho sabies, Carme, això. No ho sabia. I el que es que està a matar con el jesuita Francesc Garau, que escribe después la Triunfé Triunfante, está a matar con él. ¿Y por qué está a matar con él? Porque ha traído a Mallorca la universidad y los jesuitas tenían el monopolio de los estudios universitarios en Mallorca a través del Colegio de Montesión. Vull dir una cosa. O sea, quiero decir con esto, la incluso sin saberlo acierta. Vull dir una cosa del pròleg del Muñoz Molina. L'Antonio Muñoz Molina és el que fa el pròleg de l'edició castellana. Diu que des de que comences a llegir tens la sensació que hi ha l'ombra de Cervantes en aquesta novel·la. Però diu una cosa que està molt en relació amb el que deia el Vicenç. Les novel·les sirven, entre altres coses, per obligar-nos a mirar lo que tenemos delante de los ojos i per indagar en les connexions entre l'ayer i l'ahora. I em sembla fantàstic. I vull destacar també una cosa del Manel Forcano, que és el que està fent aquest postfàcil l'epíleg de l'edició catalana, que diu que aquesta novel·la és un monument de record i de perdó a les víctimes. Sí, senyor. Sí. M'ha semblat preciós. No sé si vols afegir alguna cosa a això, Ramon. No, jo, a més tu que has sigut un dels damnificats d'aquesta història. A més de tot el que s'ha dit, jo hi veig una atmosfera, un aló de les mil nits i una nit, en el començament. Sí. Veig el retrat d'esclèrgies degustant un mite gastronòmic mallorquí, que és el quart on batumat, que és extraordinari, amb una paraula, a més de tot el que ja ha apuntat en Vicenç, no? Vull dir, és un llibre esplèndid. Gràcies. Bueno, Carme, jo no sé si vols dir tu alguna cosa, perquè haurem de tancar aquesta xerradeta que hem fet. No més puc dir gràcies. Ahir a Sevilla em preguntaven quina era la paraula que predilecta, i jo vaig dir gràcies, que no té sinònims. És veritat. Moltes gràcies a tots. Doncs moltes gràcies a tots per haver vingut. Bona tarda. Ens ha encantat estar en aquest acte de Barcelona Novel·la Històrica. Programació molt interessant, no se la perdin.